Habrá un día en que todos, al levantar la vista, veremos una tierra que ponga libertad. Molt bona tarda, moltíssimes gràcies a tothom per venir. M'agradaria començar aquesta presentació tan especial llegint unes paraules escrites des d'una presó també, però de fa 56 anys. Per què l'acció directa? Potser no és el de la negociació el millor camí? Teniu raó per advocar per la negociació. De fet, això és el que realment es proposa l'acció directa no violenta. Tractar de crear una crisi tal i d'originar tal tensió que una comunitat que s'ha negat constantment a negociar es veu obligada a fer front a aquest problema. Sabem, per una dolorosa experiència, que la llibertat mai la concedeix voluntàriament l'opressor. Ha de ser exigida per l'oprimit. Carta des de la presó de Birmingham de Martin Luther King, 1963. Doncs avui també presentem un llibre escrit des de la presó, en aquest cas per Jordi Cuixart, president d'Òmnium Cultural. Estem a l'any 2019, les circumstàncies òbviament són molt diferents, però sí que estan unides per la defensa dels drets humans, civils, polítics i mitjançant l'acció no violenta. La carta de Luther King i el llibre de Cuixart ens fan prendre consciència de les lluites i aprenentatges de la mobilització social no violenta per una vida millor, més lliure, sense renúncies, per forta que sigui la repressió que calgui vèncer. Ho tornarem a fer. El llibre editat per la Llibres, que teniu aquí, que presentem avui, és un manifest personal, col·lectiu, vital i polític meditat per Cuixart des de la presó després de 52 llarguíssimes sessions de judici a la democràcia al Tribunal Suprem i que ha condemnat a homes i dones demòcrates a 100 anys de presó. La veritat és que es fa una mica estrany presentar un llibre sense el seu autor. És un fet excepcional, però com tots els que estem vivint des de fa alguns anys. Però per fer-ho avui ens acompanyen dues persones que treballen activa i pacíficament pels drets fonamentals. Per una banda, Esther Cuixart, benvinguda, germana de Jordi Cuixart, i per l'altra, Montse Ortiz, politòloga, feminista i membre de la Junta Directiva d'Òmnium Cultural. Benvingudes. I gràcies per venir avui a Martorell. Jo em dic Albert Soler, soc periodista i moderaré aquesta conversa. Montse, la frase ho tornarem a fer. La recordem tots molt bé, la va pronunciar el Jordi durant aquest judici i s'ha transformat des d'Òmnium en el lema de campanya de judici a la democràcia. Ens pots explicar una miqueta quin és l'objectiu d'aquesta campanya? Sí, en el moment que vam començar a treballar aquest lema, de fet, el lema es treballa també conjuntament amb el Jordi, i en el moment que comencem a construir aquesta campanya, el Jordi ja començava a tenir molt clar que era part del que ell diria en el seu al·legat final. La frase o la campanya al final també és una evolució de les campanyes anteriors que havia anat fent Òmnium Cultural. El Jordi ja va dir des del principi que ell enfrontava aquest judici com que era ell el que estava acusant a l'Estat de les vulneracions dels drets que se li estaven acusant amb ell, no? Per tant, al final el tornarem a fer era com aquesta continuïtat lògica. I què volem dir amb ho tornarem a fer? Que jo crec que ara hauríem de dir més aviat ja ho hem fet, ho estem fent, vull dir que potser ara ja hem d'anar un pas més enllà perquè ho estem fent i ara en parlarem aquesta tarda de com ho estem fent. Però el que dèiem és que tornarem a exercir i estem exercint cadascun dels drets que siguin condemnats. El Jordi se l'ha condemnat per haver liderat la manifestació especialment del 20 de setembre davant de la Conselleria d'Economia. I això equival a condemnar el dret a la protesta. Per tant, se l'està condemnant per haver exercit uns drets. I des d'Òmnium el que diem és que l'única manera de defensar drets és tornant-los a exercir. I això és el que hi ha al rerefons d'aquesta campanya de l'Ho tornarem a fer. Què afegeix el Jordi, que això també ho trobareu en aquest llibre,
i també durant el judici també va sortir, que el Jordi diu tornarem a exercir tots aquests drets que siguin condemnats fins i tot quan l'Estat es restringeixin i aquests actes acaben esdevenint amb actes de desobediència civil. I aquest element clau, no? Aquest de la desobediència civil, és aquest element que s'acaba introduint i que també el Jordi en parla al llibre. Al llibre el Jordi parla sobretot de desobediència civil que vam exercir l'1 d'octubre, un dels actes de desobediència civil més importants que hi ha hagut en la història recent. L'1 d'octubre que se'ns plantejava, acatar la suspensió del Tribunal Constitucional que ens deia senyors, senyores, l'1 d'octubre no podeu anar a votar o exercir els drets que nosaltres consideràvem que era el nostre dret el poder anar a votar. Més de 2 milions de persones, malgrat la repressió que hi va haver, vam decidir que volíem exercir els nostres drets. I aquest va ser com el punt de partida d'aquesta desobediència civil i que també ha anat com inspirant la campanya i que el Jordi en parla molt en aquest llibre. De fet, d'aquesta desobediència civil i de que la sentència criminalitza aquesta desobediència en parla aquest dimarts les conclusions d'Amnistia Internacional, que se n'ha parlat bastant, segurament menys del que ens agradaria diríem, en els mitjans de l'Estat, però se n'ha parlat molt. I en Jordi en el llibre en parla precisament, com deies ara Montse, d'això. Tant les conclusions d'Amnistia, Esther, com les paraules de Cuixart fan explícita la por i els riscos de normalitzar aquesta repressió? Bueno, bona nit, gràcies per haver-nos convidat. Bueno, tal com ha dit ell, és anormal que jo hagi de venir a presentar un llibre, perquè hauria de ser el meu germà qui et presentés un llibre, que per això l'ha fet ell. Però bueno, ja anant a la pregunta que em feies, clar, no podem normalitzar-ho, és evident que no ho podem normalitzar, però com tampoc no podem normalitzar tot el que està passant. Jo m'imagino que arrel de tot el que ens ha anat passant, suposo que com a societat, jo vull parlar com a societat, hem evolucionat molt i hem canviat molt i crec que aquest llibre, el Jordi em fa molt palès, a tot arreu parla molt del que s'ha fet abans, del que ha fet molta gent abans que nosaltres, del que s'ha aconseguit, que sempre ha sigut la societat que ho ha aconseguit, perquè les lleis no per ser lleis vol dir que siguin justes, per tant nosaltres tenim tot el dret de poder-les canviar i el que no podem normalitzar és, doncs, per exemple, que el Jordi no estigui aquí presentant el seu llibre, que el Jordi sigui a la presó per organitzar el 20S una manifestació que per cert van desconvocar, que és evident que el Jordi no van fer res i per tant el que no podem normalitzar és aquesta presó, però tampoc no podem normalitzar el que hi hagi gent que s'està morint al Mediterrani. Tampoc no podem normalitzar que els bancs estiguin fent fora gent de casa seva per fer-ne negoci i nosaltres no reaccionem, la societat en si no reaccionem. Si la societat vol avançar, jo el que crec que hem de fer és no normalitzar cap injustícia ni normalitzar res que ens faci, en certa manera, sense voler ser males persones, que en realitat és una mica això, no? Llavors, el no normalitzar que estiguin passant coses vol dir que la societat estem viva, que tenim ganes d'evolucionar i que per tant podem fer, jo voldria dir, podem fer un món millor si tots ens hi posem. Llavors, el que és evident és que no normalitzarem, almenys amb aquests 2 anys que portem, 2 anys i un mes i alguna cosa més, el Jordi, em recordo que al principi ens deia ostres Esther, potser algun dia fareu part d'aquest camí sols perquè la gent s'oblidarà de nosaltres i nosaltres serem a la presó i quedarem a l'oblit. I bueno, la gent no hem normalitzat el que aquesta gent sigui a la presó. La qüestió és que ara s'han fet marxes, s'han fet moltes coses i la gent segueix sortint al carrer. Per tant, jo crec que por a normalitzar ja, és que vull dir, crec que hem fet un pas tan gran que serà impossible que tornem enrere. I per tant, jo ara ja normalitzar-ho ho veig molt difícil, però m'agradaria al mateix temps, és això, no només no normalitzar el cas del meu germà, sinó molts altres casos i sobretot casos que ens estan passant al costat de casa, perquè el meu germà, dintre que cap, doncs, bueno, és un cas que està molt, que tothom el coneix molt, però ara tenim nanos dels CDRs, tenim nanos que es van manifestar el dia de les manifestacions i són a la presó, alguns d'ells han sortit però altres no,
gent que està acusada de terrorisme realment sense haver-li pogut demostrar res. Per tant, el que no podem normalitzar és que un estat ens reprimeixi perquè tenim la intenció de canviar les lleis i nosaltres no fem res. Per tant, el no normalitzar-ho jo diria ho abastaria molt més a tot això, i per tant el no normalitzar-ho és evident que no ho farem. Aquí el tema de l'acusació de terrorisme lliga una miqueta amb un dels lemes que és mobilitzacions d'acció no violenta. En el pròleg del llibre, que el signa la nord-americana Jamila Rakib, que és una defensora aferrissada de l'acció no violenta, i com dèiem aquests dies n'hem sentit a parlar molt, Montse, ens pots explicar una mica què hem d'entendre per acció no violenta? Sí, primer que jo crec que a vegades es genera una mica de confusió, cal distingir entre el que seria el pacifisme o l'acció o la lluita no violenta. Quan parlem de pacifisme, el pacifisme seria com una estratègia de no fer, no? És a dir, renúncies a l'acció quan aquesta acció pot comportar violència, no? Per exemple, no fer la guerra, no fer el servei militar, no? Per tant, és una estratègia passiva, no? Llavors, l'acció no violenta, ja la paraula ja dona aquesta estratègia activa, precisament el que diu o el que proposa són diferents formes d'actuar per aconseguir un objectiu, formes d'actuar de forma pacífica, evidentment, formes d'actuar de forma pacífica per assolir un objectiu. Formes d'acció no violenta, lluita no violenta, doncs hi ha des de les segudes, les marxes, les concentracions, les protestes, no? I de totes aquestes formes d'acció no violenta, de lluita no violenta, l'acció més radical, no? La més radical seria la desobediència civil. Val? Què és la desobediència civil? La desobediència civil, al final el que pretén, no? amb el que es basa és que hi ha un objectiu consensuat per part de la ciutadania, per una part de la ciutadania, els ciutadans i ciutadanes, que se senten desprotegits davant d'una llei i que decideixen exercir aquesta acció. És una acció radical i més crítica, en el sentit de que les persones que exerceixen la desobediència civil són conscients, és a dir, la desobediència civil implica que tens consciència, que és un acte que tu que ets conscient que estàs fent un acte de desobediència civil, és una acció col·lectiva, és una acció política, és una acció pacífica i que saps que al final pot haver unes conseqüències dels actes que tu has fet, perquè són accions contràries a la llei. Per tant, quan parlem de desobediència civil estem parlant d'això, d'accions que van en contra de la llei i que som conscients en el moment que duem a terme aquestes accions. I el Jordi en el llibre em posa molts exemples de desobediència civil, però i recuperem l'exemple de l'1 d'octubre. A l'1 d'octubre nosaltres vam fer aquest exercici de desobediència civil, si bé és cert que molts de nosaltres i moltes de nosaltres no érem conscients que en aquell moment estàvem fent un acte de desobediència civil. Llavors, això seria una mica com s'explica la desobediència civil. I sembla que s'ha d'explicar bé, perquè fins i tot en el judici l'acusació d'impedir que algú altre faci una cosa era acusat de violència. És a dir, impedir que la comitiva, que de fet no es va impedir, però impedir que la comitiva entri era una acció violenta. Sí. Depèn de com es miri, és a dir, una mica tergiversació. Exacte, i de fet, mireu si la desobediència civil està reconeguda internacionalment i fins i tot el Tribunal Suprem, ara que deies el judici, el Tribunal Suprem en
en una sentència del 2009, i de fet, mira, ho porto per aquí, en una sentència del 2009 reconeixia la seva legalitat i legitimitat i diu, deia, no, la sentència, diu, la desobediencia civil puede ser concebida como un método legítimo de disidencia frente al Estado, això el Tribunal Suprem, debiendo ser admitida tal forma de pensamiento e ideología en el seno d'una societat democràtica, això en el 2009. Però fixeu-vos la perversió també de la sentència, perquè a la sentència hi ha un capítol que parla específicament de la desobediència civil. També es parla de la desobediència institucional que està vinculada a tots els que serien els presos i preses polítiques, però en aquest cas estem parlant de la desobediència civil, que és la que se li atribueix i la que el Jordi ha reconegut. Ell reconeixia haver exercit uns drets fonamentals. Llavors, en la sentència, ara diu, la desobediencia no es idónea para erigirse en una causa de justificación de conductas que integran tipos penales. Diu, la falta de sanción, y aquí está la perversión, diu, la falta de sanción demostraría que no hay divergencia con la ley, convirtiendo el acto pretendidamente desobediente en un acto de obediencia al derecho. I aquí s'enganxen per condemnar-los també. Malgrat tot i malgrat que el Jordi estigui a la presó i els altres presos polítics, el llibre és un crit a l'esperança, i és aquella cosa que té tant el Jordi. Quines eines dona el llibre per ser optimistes? Bueno, el llibre és un... De fet, jo vaig intentar una vegada agafar el llibre i anar apuntant-me tots els casos que el Jordi precisament anava apuntant i tots els autors, i realment és que portem una història tan gran al darrere, perquè clar, no perdre l'esperança és fonamental, però clar, si mires enrere tu veus que la Rosa Parks, per exemple, que era una persona que no podia seure davant d'un autobús, pel senzill fet de seure's en l'autobús i fer que en aquell moment tothom digués, doncs ara no agafarem els autobusos, va aconseguir canviar una mica la part de la història. Els insubmisos, en certa manera, perquè van dir, nosaltres no volem fer el servei militar, no volem cedir un any de la nostra vida per agafar una arma o per defendre violentament un país o el que sigui, van aconseguir que no haguem de fer un servei militar. Doncs clar, és una esperança, evidentment que és l'esperança, perquè hem vist que petits granets de sorra han fet que el món giri i que les coses puguin canviar. Que no s'han fet en 2 dies és evident, que no ho aconseguirem demà és evident, que el Jordi potser no sortirà de la presó la setmana que ve, que és el que jo voldria, doncs probablement, però sí que és cert que és un granet de sorra i que hem d'aprofitar i seguir, perquè jo crec que l'única manera que tenim de poder realment fer el que volem, que jo crec que d'això estem tots d'acord. No volem fer un país només pels catalans, com diuen molts per fora. El meu germà està lluitant per fer un país millor pels catalans, pels que tenen noms catalans, cognoms catalans, pels que tenen cognoms castellans i fins i tot pels nouvinguts. Vull dir, el que estem intentant és fer un país molt millor per tots nosaltres. Llavors, si no tenim esperança, no té sentit la lluita que estem fent. Per tant, jo crec que l'esperança és l'últim que hem de perdre. I de fet, clar, la història ens avala. La història ens avala que han passat moltes coses abans de la nostra i en situacions molt pitjors a les nostres i s'han aconseguit grans canvis. Per tant, jo crec que esperança no l'hem de perdre. I el llibre és que clar, és pràcticament tot el llibre, cada un dels capítols del llibre és això, una lluita que no ha estat nostra, que ha sigut d'abans de nosaltres, però que ha aconseguit això. Les dones, gràcies a Déu, aquí hi ha moltes dones, podem votar gràcies a que un dia es va poder fer. Vull dir, clar, tot ha pogut evolucionar i les societats han pogut avançar gràcies a això. Si no fem un petit gest i no fem un petit moviment i tot el que passa al nostre voltant ens ho creiem i ho donem per bo, doncs evidentment les societats no avancem i per tant l'esperança hi és, perquè tot el llibre, et diria un exemple o dos, però és que t'hauria de llegir el llibre perquè arribéssim a veure que realment tot el llibre et dona l'esperança i per tant endavant. Ara que citaves diversos fragments, te'n demano, cita'm en un. No cal que sigui un exemple. De quin fragment del llibre t'agradaria destacar i per què? N'hi ha molts, de fet porto molts punts i punts que no he posat. Un d'ells l'ha comentat la Montse, el que
a l'1 d'octubre. A l'1 d'octubre potser molts de nosaltres no sabíem que estàvem fent una desobediència tan civil i tan pacífica. La veritat és perquè sí, va haver-hi molta llenya, però no era nostra, vull dir que nosaltres érem ben pacífics. I aquí és un pas, vull dir, quan una persona ni s'ho creu, una persona ni s'ho pensa i està fent un acte de desobediència civil. I l'1 d'octubre, que va ser una cosa que va sortir de sota i va anar amunt, i em dóna la gana de dir-ho, que ho vam organitzar la gent del carrer, no? Ho vam organitzar nosaltres, sí que potser hi havia uns polítics que ens van apoyar i ens van donar les eines, però nosaltres ho vam fer, doncs això és un primer pas i és una cosa que m'agrada destacar perquè caram, és que no ho podem oblidar, l'1 d'octubre el vam fer nosaltres i vam fer un acte de desobediència superfort i superbèstia i potser un dels més grans que hi ha hagut. Per tant, ostres, posem-nos de dir, senyors, és que ja han fet molt del que podem fer. I un altre punt que també, bueno, tot el llibre m'agrada, però llavors hi ha un altre punt que és aquí que diu, com deia Howard Zinn el 1970, la desobediència civil no és el nostre problema. El nostre problema és l'obediència civil. Les persones que obeeixen les ordres dels seus governs i que, per tant, han sostingut guerres, milions de persones han mort a causa d'aquesta obediència. El nostre problema és l'obediència de la gent quan la pobresa, la fam, l'estupidesa, la guerra i la crueltat sacsegen el món. És a dir, el fet de que jo miri cap a un altre costat quan estan desnonant el meu veí és més problema que no pas el fet de que nosaltres sortim al carrer. Per tant, jo crec que aquesta, bueno, hi ha moltes, ja et dic, però aquesta també m'agrada molt per això, perquè el problema no és els que estem desobeint, el problema és la gent que obeeix. Jo recordo que el meu germà a vegades estava al Suprem i se li acostava algú i li deia no, sí, jo veo que eres buena persona i veu que jo aquí solo cumplo un paper. No, perdoni, vostè podria no complir aquest paper o inclús podria, jo què sé, jo si estigués treballant per una empresa d'armament, doncs jo seria la primera, sapiguent que aquest armament anirà a matar nens, que diria, ostres, doncs no treballo aquí, no? Doncs una mica és això, no? En vez de tots anar a obeir i dir sí, va, vinga, ens han dit que hem de fer això, o l'Open Arms, què va fer l'Open Arms? Va fer una això de desobediència civil, però què va fer? Ostres, abans salvar vides que complir una llei que m'està obligant a quedar-me en un port, no? Doncs és una mica això. I el llibre n'està ple. Us diria, bueno, clar, és que tot el llibre, per tant, jo el que no l'heu llegit us el recomano, i els que ja l'heu llegit ja sabeu de què parlo. Ara cal posar l'exemple, no? El gran acte de desobediència civil, segurament de les últimes dècades, és l'1 d'octubre, sobretot per lo massiu que va ser, no? Segurament ens falta perspectiva històrica, no? Estem encara massa propers a aquesta data com per veure com ara aquestes cites, no? Aquests actes de Rosa Parks, dels insubmisos, etc., per veure, perquè segurament els insubmisos en aquell moment no ho hauríem veure així i les seves famílies encara menys. No? Però ara, vist en perspectiva, diem, ostres, doncs amb l'1 d'octubre ens passarà una mica el mateix. No, Montse? Necessitem perspectiva i que passi el temps per donar-li valor i transcendència a aquell dia. Sí, clar, completament d'acord. I clar, sí, i és un exemple de lluita no violenta, però bueno, és que també n'hem après molt i en el llibre també posa molts exemples, no? Ara l'Ester també en citava alguns. A mi m'agrada molt, com a feminista, també recuperar tots els aprenentatges que ens venen del moviment feminista, no? Que ens ha vingut del moviment feminista. Les sufragistes van ser unes pioneres, i abans d'entrar les sufragistes, mireu, les dones ja només pel fet de néixer ja naixem desobeint, no? Ens hem d'enfrontar a un munt de normes, de tradicions, no? Que ens imposa el patriarcat i ens hem de rebel·lar. Ja només per aquest fet jo crec que ja ho tenim a la naturalesa, aquesta cosa de desobediència, no? Ja naixem amb això per sobreviure, no? D'alguna forma. Per tant, les feministes han fet grans aportacions i tornar a les sufragistes, el que deia, van ser unes grans pioneres. Elles van començar a fer tot el tema dels boicots, van començar les sufragistes, a negar-se a pagar multes, feien sentades públiques, o sigui, van ser elles les que van començar a introduir moltes d'aquestes accions de les que parlàvem.
No? Ara, per exemple, no, que s'ha posat més de moda i és més recent tot el tema de les autoinculpacions amb el Me Too, no, que va sortir als Estats Units, tot això ja ho van fer les feministes als anys 60, sobretot per reivindicar tot el tema de drets sexuals i reproductius. No? Per tant, que lluites que venen del món feminista n'hi ha hagut moltíssimes. També aquí, no sé si recordareu, el 2014 amb la llei Gallardón que volia que la llei de l'avortament retrocedir a una llei pràcticament predemocràtica, va ser la mobilització que va haver a tot l'estat espanyol de dones feministes que van aconseguir que això s'aturés. I no anem molt lluny també amb el que ha passat amb la manada. La manada, la sentència s'ha hagut de revisar per a les mobilitzacions que hi ha hagut del moviment feminista. Per tant, quedem-nos amb aquests aprenentatges. A mi també, Xirinacs, que era un mestre, va ser també un mestre de la desobediència civil, ell deia que quan feia les vagues de fam, les feia no tant pensant en que era una forma de pressionar l'Estat en aquell moment, sinó de despertar consciències, de despertar consciències dels seus, de la gent. Una mica també el que ara estava dient l'Ester, que en moments d'injustícia la impassivitat, el no fer, ens fa còmplices. Vull dir que realment estem en un moment que hem de ser protagonistes, i ho som. Estic segura que moltes de vosaltres vau estar a les marxes de la llibertat. Les marxes de la llibertat són un altre exemple de força. Va ser una experiència d'autoestima col·lectiva d'aquelles que necessitem de tant en tant i vau ser protagonistes. Per tant, quedem-nos amb tot això. Anem a una pregunta més d'ordre intern. Ara ja sabem que estem parlant de 9 anys, que el Jordi estarà 9 anys, després ja veurem a partir de quan podrà gaudir de permisos, etc. Però diguem, la sentència per ell i pel Jordi Sánchez són 9 anys. Com afronteu des de la Junta d'Òmnium la perspectiva dels propers mesos i anys? A veure, aquesta sentència, ja ho sabeu, ha sigut un atemptat els ha condemnat a ells, però també ha sigut una condemna a la gent. També ens ha afectat com a ciutadans i ciutadanes i per això ens volien que amb aquesta sentència tinguéssim por, que estiguéssim desmobilitzats, i no han aconseguit aquesta reacció, precisament han aconseguit la reacció contrària. I ells també ho anaven dient, el Jordi ho va dir, i la Dolors Bassa també ho va dir, això us acabarà condemnant també, la vostra condemna acabarà sent també la vostra condemna, aquesta condemna, i l'altre dia també crec que ho deia el president. I sí que és cert que és un dels atemptats més greus que ha patit la Catalunya democràtica. És un dels atemptats més greus que han afectat o que afecten els fonaments de la democràcia, que afecten el nostre autogovern, afecten drets civils i polítics i afecta claríssimament a la dissidència. Ara qualsevol acció que els hi pugui semblar perillosa pot ser criminalitzada. L'altre dia també van detenir un senyor per haver participat en una acció de desobediència d'aquestes que fa la plataforma d'afectats per la hipoteca, de la PA. Vull dir que la vulnerabilitat que tenim com a ciutadanes i ciutadans és tan gran que el que dèiem, que ens han condemnat també d'alguna forma. Des d'Òmnium, com ho afrontem? Doncs volen que tinguem por i nosaltres diem no tenim por, nosaltres ens volem també autoinculpar. I també vam estar l'1 d'octubre, vam estar el 20 de setembre i també
també hem comès aquest suposat delicte, no? I per això Òmnium va llançar aquesta campanya d'autoinculpacions que hi ha hagut arreu del país i que encara estan en marxa, en les que s'han descarregat més de 15.000 autoinculpacions, amb moltes restriccions per part dels jutjats, és a dir, que aquí també s'està estudiant perquè també s'ha vulnerat el dret a poder presentar una autoinculpació. I després, i seguint una mica el que hi ha al llibre, no? El llibre evidentment no hi ha la fórmula màgica, no existeix la fórmula màgica, però el Jordi sí que ens demana d'alguna forma que no caiguem en la resignació i en la frustració. I com deia també l'Ester, tot el llibre respira esperança, no? I penseu que l'esperança també és palanca de canvi, és palanca de transformació. L'esperança ha inspirat a molts canvis socials, és que si tu no tens esperança no et mous, no? I el Jordi el que ens demana és això, no caigueu en la frustració, vosaltres sou part de la solució, no? I aquí ens llença també d'alguna forma aquesta corresponsabilitat, no? De que no podem quedar impassibles davant aquestes injustícies i que som part de la solució. Imagineu que ara agafeu un llibre d'aquests d'aquí i li regaleu a algú. A qui li regalaríeu? Que li aniria molt bé llegir aquest llibre i per què? Ui, a tanta gent. Bueno, jo li regalaria a tot aquell que estigui una mica desanimat, no? A tot aquell que digui, ostres, és que mira que estem fent manifestacions, mira que estem fent coses, però aquí res canvia, ells segueixen a la presó, nosaltres no ens fa ningú cas. Doncs a aquesta gent li regalaria. Li regalaria també a aquesta molta gent que tot i veient que és injust que el Jordi sigui a la presó, o més aviat que el Jordi sigui a la presó, perquè suposo que, vist així en general, són els que realment la gent veu més injust, doncs tota aquesta gent que encara que els veuen injust però que tot i així ho aplaudeixen, per dir-ho d'una manera, no? I li regalaria, diuen que som un 80%, no? Els que estem a favor d'un referèndum i de que puguem decidir, doncs potser li regalaria aquest 20% perquè entenguin una mica que amb tota la repressió que ens estan posant a sobre i amb tota, perquè no, clar, ja no només la nostra repressió, la repressió que estan fent a tothom, no? Perquè la campanya aquella que va fer Òmnium del demà pots ser tu, ara és més plesiva que mai, no? Vull dir, ara s'ha vist clar que realment el demà pot ser tu és aquí ja, vull dir, avui ja som, qualsevol dels vostres fills que sigui una manifestació, encara que no hagi fet res, pot ser el demà pot ser tu. Per tant, a tota aquesta gent, aquest 20% que realment creu que el nostre s'acabarà amb aquesta repressió que ens estan donant, que se n'adonin que durant anys i anys hi ha hagut molta repressió i la gent ha seguit endavant i la gent ha seguit lluitant. I també la recomanaria, al principi de tot de fer aquestes presentacions jo sempre deia al jovent, no? Aniria a les universitats, però crec que ja no cal. Crec que el jovent ens ha demostrat per activa i ara molt més que el jovent hi és. Llavors, jo crec que el jovent ens ha donat una petita lliçó, no? La vida ens dona lliçons i el jovent ens ha donat una lliçó de dir, senyors, quan cal i quan nosaltres creiem que val la pena hi som. I per tant, aquest jovent que va pujant i que encara no se sent interpel·lat per totes aquestes manifestacions que estem fent, també li regalaria. Perquè al cap i a la fi, en el Jordi, a la seva última declaració ho va dir, no? El que passa avui a Barcelona repercutirà a Sevilla, repercutirà a Vigo, bueno, no deia aquestes ciutats, però deia unes altres, però és igual, vull dir, que realment, perquè tothom vegi que realment el que està passant al final ens acabarà repercutint a tots i per tant jo el recomanaria a tothom, ja no perquè sigui d'independència no, deixem banderes a part, sinó senzillament perquè aquesta societat o comencem a canviar i comencem a veure el que està passant al nostre voltant i intentem canviar-ho sempre pacíficament o anem pel pedregar. Jo crec que anem pel pedregar. Llavors és una mica de dir, bueno, doncs aquí hi ha, i tothom s'hi pot veure reflexat, segur que hi ha algun punt
on tu t'hi sents més còmode, amb altres que no, però el Jordi en toca tants que segur que n'hi ha, vull dir que el podem recomanar perfectament a tothom. Al Marchena li diria que el llegeixi més que res perquè vegi que en el meu germà, malgrat portar 2 anys a la presó i malgrat que li hagi posat 7 anys, no ha canviat de pensament. Per tant, si ell creia que amb això el Jordi canviaria de pensar i diria, ostres, sí, ens hem equivocat, no anem per aquí, doncs a ell també li regalaria més que res perquè vegi que a la societat estem més que preparats. I el Marchena no va aconseguir esborrar-li aquell somriure. No, mai. Del Jordi. Justament per això el Jordi el feia aquell somriure, perquè sabia que li feia més mal al Marchena que amb ell. I tu, Montse, qui li regalaries? Jo crec que a tothom també, com deia l'Ester, a tothom. També a la gent que potser està més pessimista, no? Que és normal que amb aquesta repressió que estem patint, no? Llegir persones que estiguin més pessimistes, jo crec que aquí també trobes la força i l'energia del Jordi, no? Perquè realment, i la vitalitat. Per mi el Jordi és un vitalista i el llibre traspua aquesta vitalitat i jo crec que és una injecció de tirar endavant, no? O sigui que si teniu al voltant alguna persona així que, ostres, que no ho veu molt clar, regaleu-li, perquè realment és això, I les persones que sou més optimistes i que penseu, ostres, anem pel bon camí, és un llibre que et reforça aquesta determinació, no? I que va molt bé. I després jo, per exemple, a nivell personal, doncs l'he regalat a moltes persones més del meu entorn, però l'he regalat, per exemple, a un amic que fa 5 anys, que és de Màlaga i fa 5 anys que viu aquí, i que encara no acaba d'entendre molt bé què està passant aquí a Catalunya. I sí que té simpatia pel Jordi, no? Perquè va seguir el judici, tenia simpatia pel Jordi i li vaig regalar el llibre i es va emocionar moltíssim, no? Es va posar a plorar de l'emoció, no? I em va dir que l'havia llegit amb moltes notes en el llibre, és a dir, ell sí que té algunes esmenes, no? Que dic, tant de bo algun dia li puguis veure al Jordi i li puguis fer totes aquestes esmenes, però crec que va ser que ell va fer aquest exercici, un exercici molt bonic, no? De llegir-se aquest llibre i entendre una mica millor el que estava passant aquí, no? I Esther, abans d'acabar, crec que la pregunta és obligada i tots ens agradaria fer-te aquesta pregunta. Com està el Jordi? El Jordi està bé, el Jordi està molt bé. El Jordi està, ja us ho he dit, molt fort, no? El Jordi, una cosa que el Marchena li ha donat al Jordi que el Jordi no tenia és temps. Llavors el Jordi s'ha pogut, en certa manera s'ha pogut conreuar molt, s'ha pogut treballar molt a si mateix i ara està molt fort, està potent. Està feliç perquè realment ha sigut pare, li ha demostrat també en el Marchena i a tota aquesta gent que malgrat que el vulguin tindre tancat, ell formarà una família tal com tenia en el seu pensament pensat i ells volien un altre fill i no s'esperarà a sortir perquè, clar, evidentment no pot aturar la seva vida perquè el senyor Marchena el vulgui tindre a la presó. Jo crec que està veient que realment, ja fa molt temps que ho sap, però veu que la gent hi som i per tant jo m'imagino que està esperançat de que realment la força, que és el que diu la Montse, la força que tenim que pugui fer tombar d'alguna manera la truita. I per altra banda, el Jordi, què us puc dir del Jordi? Tot el que sabem del Jordi és ben bé això, el Jordi està més convençut que mai, que ell no ha fet cap delicte, que no ha comès cap delicte i que per tant, com que no ha comès cap delicte, doncs ell és un polític pres, no, és un pres polític amb les lletres així de grans i en majúscula. Ell és un pres polític i per tant, si no fem política, el Jordi seguirà sent un pres. Avui ma mare em deia, tenim una coneguda que va entrar a la presó per un petit delicte i diu, mira, la Teresa ja surt de la presó, segurament demà la deixaran sortir. Dic, és que, aviam, tots surten, violadors, maltractadors, tothom surt menys el Jordi i els presos polítics. Però per què no surten? Perquè són presos polítics. Llavors, ell com a pres polític ha agafat una consciència i això el fa ser lliure. El fa ser lliure perquè sap que, malgrat que ell li digui a Marchena, sí senyor, vostè tenia no sortirà mai de la presó perquè no està a les seves mans, sinó que està a les mans dels polítics que ho arreglem aquí fora. Per tant, jo diria inclús que et podria dir que és una persona molt més lliure
que molts dels que estem potser aquí, molts dels que estem aquí, portem una motxilla de que si la casa, que si això, que si aquí. El Jordi tot això no ho té, el Jordi no pot preocupar-se de casa seva perquè no pot fer res per casa seva. El Jordi no pot preocupar-se si la seva compte bancària puja o baixa perquè ell no pot fer res per tot això. Per tant, el Jordi del que es preocupa és d'estar bé, sobretot d'enviar-nos a la família doncs això, els missatges constants perquè sobretot els pares no decaiguin, no? Perquè vulguis o no són el que potser el fan patir més, i per la resta res, ell intenta fer el dia a dia allà. Jo sempre dic que és molt camalònic, no? Que ell s'adapta molt a la gent que té al voltant i ho ha aconseguit, va aconseguir estar bé a Soto, ha aconseguit estar bé a Lledoners i bueno, sap que és una etapa de la seva vida, ho porta com a tal. I per tant amb ell és que clar, el somriure realment no li ha pres el Marchena, però és que no li ha pres ningú. Si tu vas a la presó a veure'l, ja el veus i sempre té aquell somriure, no? Vull dir, sempre està així i sempre hi ha les coses positives i també sempre intenta, jo sempre dic que sempre està al límit de la llei, és a dir, anem a la presó i per exemple, jo què sé, hi ha un contacontes, no? I li diuen avui en el contacontes no podeu portar menjar, doncs ell porta una poma, no? Vull dir, diu, no volen que portem menjar, però avui ens menjarem una poma, saps? O sigui, el Jordi diu, què ens pot passar? Que ens posin a la presó? Ja hi som, no? Doncs endavant, vull dir, clar, i són coses d'aquestes que el Jordi realment és feliç i sap greu dir-ho perquè sembla una incoherència, no? Que una persona que està a la presó pugui ser feliç, però perquè ell s'ha adaptat i sap què és el que hi ha i per tant doncs intenta fer la seva vida i és així. Sí, sí. Doncs abans d'acabar, si voleu, obrirem un petit torn de preguntes per si algú vol fer algun comentari o alguna pregunta a la Montse o a l'Ester. Sí, endavant. Hola, què tal? Mira, jo volia comentar, jo vaig estar una vegada no fa massa en un sopar que hi havia el Sandro Rossell i vull dir que no hi havia ni premsa ni càmeres ni res, vull dir que parlava amb bastanta sinceritat, no? Que va coses que no es diuen, no? I llavors ell va explicar que saps que va estar convivint amb tots, però especialment amb el Jordi Sánchez i el Jordi Cuixart. No? I el que ell deia és que la força que té el Jordi Cuixart no té ningú, que els altres a vegades tenen dubtes o són més, no sé, són més intel·lectuals i tal, que ell s'ha convençut de que ell no el tombaran, diu serà l'últim que tombaran. No sé, t'ho volia comentar perquè ho sàpigues. Sí, el Jordi va coincidir amb en Sandro els últims, de la primera vegada que van estar a la presó, els últims mesos que van estar al mòdul 10, que és on estava en Sandro, i el Jordi realment va coincidir amb en Sandro, va coincidir amb el Bárcenas i amb algun altre, amb els quals no es va fer tan amic, però bueno. Però és cert que el Jordi sempre va amb un somriure, és més, quan estava a Soto al principi de tot, en el mòdul 4 que va estar al principi, que hi havia aquell noi, no sé si us en recordeu, que va sortir a la tele, en Jesús, doncs en Jesús un dia parlant amb ell em deia és que el Jordi sempre ha sigut una mica rebel, perquè fins i tot quan feien voltes al pati, que els deixaven fer voltes, el que els vigilava deia, bueno, l'última volta, i el Jordi sempre deia, Jesús, fem-ne dues més, fem-ne dues més. Diu, és que és rebel, vull dir que... Però això sí, feliç. Ell és rebel, però llavors el que diu en Sandro és veritat, el Jordi difícilment el tombaran perquè ell està molt convençut del que ha fet no fer res i per tant, si el que volen és tombar-lo, no el tombaran. Ni amb la presó ni amb altres coses, però amb la presó menys. Hola, bona tarda. Més que una pregunta, el que voldria fer és un aclariment, una informació. Fa bastants mesos, abans que es morís aquell jutge, el Massa, vaig sentir a la televisió, millor dit, em van enviar per WhatsApp un tall d'una televisió que no recordo quina, evidentment era espanyola, i aquell senyor, en aquella tertúlia, deia que estos señores están en la cárcel por lo que han dicho. I això no ho he sentit mai més. A mi he buscat aquest vídeo, això o no ho sé trobar o el durien esborrar, perquè no recordo la televisió que era. Per tant, això, a part que no ho he sentit mai més ni al judici ni enlloc, ni ho he vist escrit, dona molta força al pres polític pel que han dit, no pel que han fet. Clar, és que una mica és així. Jo suposo que els dos Jordis són a la presó potser perquè en un moment donat, jo crec que el Vinessa és el que realment ha portat a la presó els Jordis, però jo penso més que no pas
per l'intent de paralitzar aquell registre, sinó perquè quan van veure que els dos Jordis pujaven a un cotxe, deien, senyors, ens en anem a casa, i aquella gent van dir, pues ens en anem a casa, no? Van veure que aquells dos Jordis tenien molt poder, i jo crec que és aquí on hi ha un abans i un després. Ens venen la moto de que si va pujar un cotxe, de que si deixem-nos estar de tonteries. Si els dos Jordis no haguessin tingut la capacitat de mobilitzar gent, jo crec que no serien a la presó. Per tant, de fet la Forcadell és a la presó per el seu passat, no pel seu present. No? Doncs una mica és això, vull dir, em diria que encara que no tothom diu van pujar un cotxe, que no sé què, haguessin fet el que haguessin fet. En el moment en què van aconseguir desconvocar aquella manifestació i la gent va fer cas, van dir aquests senyors tenen més poder del que ens pensem, posem-nos on els hem de posar i deixem... De fet ho van aconseguir una mica, no? Vam estar els primers mesos una mica més així. Ara hauran vist que no tenien res a fer perquè hi ha gent que ha mobilitzat més gent de la que mobilitzaven ells en aquell moment. Però en aquell moment els hi va semblar que tallar aquests dos caps era el que tocava i jo crec que és això. I per això el Jordi els 3 primers mesos potser no va agafar consciència, però els següents ja va dir és que soc un pres polític, és que no tinc... Per molt que faci, soc un pres polític, doncs bueno, doncs endavant. Clar, per sí, això s'ha cultivat. Els han identificat com són els líders d'un moviment sediciós. Clar, són ells, els líders del moviment sediciós. No? I el Jordi, a les seves declaracions també ho ha dit, diu jo estic aquí no com a Jordi Cuixart, sinó per ser president de l'entitat cultural més gran del país. No? I és cert, és això. I els hem de donar les gràcies perquè encara és més gran. Exacte. L'entitat encara és més gran. Exacte. Els hem de mostrar que més repressió, més... Bona nit. Bona nit. Acabo d'arribar de Lledoners. Oh, que bé. He estat amb el Jordi. Quin Jordi? El Cuixart. I m'ha encarregat, li he dit que venia a aquest acte, i m'ha encarregat que us saludés. Molt bé, que maco això. Molt bé. Somreia o no somreia? Somreia? Veus? Doncs ja està. Aquí confirmem que realment el Jordi somriu. Aquí la confirmació que el Jordi és el que és, oi? Doncs abans d'acabar deixarem, ens dirigirà unes paraules per tancar l'acte el regidor de Cultura d'aquí de l'Ajuntament de Martorell, l'Andreu González. Bona tarda. Moltes gràcies a la Marta, a la Montse, perdó, a la Montse, a l'Ester, a l'Albert per aquest acte. Vull fer només 2 pinzellades. La primera és que aquesta gent que sembla tan normal, l'1 d'octubre, doncs aquí hi ha representants de l'administració, hi ha persones que es van estar tot el dia fent guàrdia per si venia la Guàrdia Civil interposar-se davant de les forces de l'ordre, és a dir que realment aquí a Martorell també va ser un exemple de bona sintonia entre el consistori i la població, l'organització del referèndum. Després una altra cosa, és clar, una altra pinzellada que volia dir és en sintonia amb el que esteu dient, és que és una sentència pensada per escarmentar. És a dir, per escarmentar, per escapçar, però que el moviment ha estat una mica desorientat durant una temporada, però òbviament això no es pot aturar perquè és un corrent d'empoderament que no es podrà aturar. I després que jo com a soci d'Òmnium, aquí em sembla que n'hi ha uns quants, fa uns anys a Martorell, potser ho recordeu, n'hi havia com 40 socis. Ara n'hi ha 350. Una persona d'un país de per aquí que es diu Equidistant, fa uns anys d'Equidistant, és un país que està al mig, em va dir, quan jo li vaig dir que era d'Òmnium, que era soci d'Òmnium, em va dir, ets soci d'Òmnium, o em va fer una mica d'una pseudobroma, no? I resulta que aquest Òmnium cultural, aquest Òmnium cultural té la solidesa que no tenen altres espais polítics. Així que moltíssimes gràcies per haver-nos portat avui les paraules en forma de llibre d'en Jordi Cuixart i res, que el compreu, que segur que és una lectura molt bona. I com diu en Jordi Cuixart, sempre endavant. L'Institut Internacional
si us hi fixeu, no s'ha pronunciat a la primera setmana de llegir la sentència, no? Ha necessitat temps. De fet, quan jo anava al Suprem a veure el Jordi, Amnistia sempre tenia un o altre observador, no? Vol dir que han fet un treball acurat, no? I clar, que Amnistia Internacional digui que els dos Jordis han de ser posats en llibertat immediatament és molt poderós, és molt fort. Però també és veritat que no és vinculant, que no té per què obligar cap estat a fer-ho i per tant ens està demostrant l'estat espanyol que de moment no pensen... Bueno, de fet, és que diria que fora d'aquí no se n'ha parlat d'aquest gran treball que han fet. I per tant, jo penso que és un gran treball, jo crec que és un bon camí, però que queda a la carpeta d'Estrasburg de moment, per desgràcia, clar. Esther, el teu germà és optimista des de la presó. Clar, aquest llibre està fet abans fins i tot de la sentència. Tu que l'has anat, podem parlar amb ell, ha canviat alguna cosa abans i després de conèixer també la sentència pel que fa al que ell ha intentat transmetre en el llibre? No, el Jordi ja estava convençudíssim d'abans i la sentència no ha fet més que reafirmar-lo, que realment reafirmar-lo en què és un pres polític i és que és així, vull dir, el Jordi ja tenia clar, no? Tenia clar el que està lluitant i per què està lluitant. De fet, ell, si us hi fixeu, en el judici, a part que no li van poder posar cap prova de cap mena de delicte, a part és que ell tenia molt clar el que estava defendent allà. Estava defendent drets, estava defendent clar, el fet que nosaltres tinguem el dret a sortir a manifestar que hem passat no aquí, sinó arreu del món i que les lleis s'han pogut canviar. Tenim exemples com la Rosa Parks, tenim la vaga a la canadense, que aquesta vaga realment el que va aconseguir és que ara tots nosaltres tinguem una jornada laboral molt més de 40 hores, no? Per tant, jo crec que és que no ens donem compte del que venim, perquè creiem que tot ens ha vingut donat i ja ho tenim, però és que abans que nosaltres aconseguíssim o nosaltres tinguem tot el que tenim, algú va haver de lluitar. Per tant, ara ens toca a nosaltres lluitar això doncs perquè les generacions futures, com poden ser els meus fills o tu si tens fills, doncs puguin tenir un país millor i això ho hem de fer doncs, nosaltres, que ens toca ara lluitar-ho. Estic convençuda que Òmnium és un puntal del Jordi i Jordi és un puntal de l'Òmnium i nosaltres no tenim cap mena de queixa del que està fent Òmnium. És evident que Òmnium treballa en molts aspectes, Òmnium és molt, Òmnium és cultura, és país i és llengua i per tant ells segueixen treballant tot aquest d'això i a més defensant les lleis, no? I jo crec que Òmnium està fent el paper que ha de fer i nosaltres com a família, com a mínim, com a família puc parlar-te, estem molt contents amb el que ha fet Òmnium i és més, crec que el Jordi és un puntal per Òmnium, però Òmnium és un puntal per la família i ens retroalimentem els tres i som una gran família, realment, ara som una gran família tots. Clar, jo no sé si Òmnium es planteja o no el tema de traduir-lo al castellà, no? Perquè és un hàndicap que sigui en català, o potser fins i tot traduir-lo a l'anglès, que jo crec que això sí que s'ho estaven estudiant, però no ho sé segur. Però, clar, evidentment és una eina, però no només per Catalunya i per Espanya, jo crec que és una eina inclús per fora, per gent de fora, perquè és que, aviam, ara ho estem veient, a Hong Kong hi ha problemes, bueno, és que clar, arreu del món hi ha problemes i la gent s'està manifestant i cada vegada que s'hi poses les notícies veus que gent s'està manifestant i per tant la gent jo crec que ara, no només a Catalunya i a Espanya, sinó al reste del món s'estan apoderant de dir els carrers han de ser nostres i hem de fer palès de que no estem d'acord amb les lleis, per tant és un llibre que jo crec que traduït pot arribar allà on vulguem. Avui precisament s'estava presentant un llibre de com mobilitzar-se, de la desobediència. No, la desobediència jo crec que és necessària, és que si no desobeïm, és el que dèiem aquí amb la xerrada, no? Si nosaltres no som capaços de desobeir una mala llei o una llei que creiem que no és justa, com a societat ja hem vist que els poders fàctics, els grans poders són els que evolucionen i nosaltres realment estan dient que està havent-hi una diferència, cada vegada els rics són més rics i els pobres més pobres, no? Si nosaltres no som capaços de donar-nos o canviem les lleis o canviem aquestes coses, el que passarà és que cada vegada els bancs seran més rics i nosaltres serem més pobres, per tant és aquí. Vull dir, hem aconseguit rescatar bancs i no som capaços de paralitzar un desnonament d'una família, vull dir, hi ha coses tan incongruents que jo crec que o som tots una mica desobedients
no anirem bé com a societat. El podrem veure per Nadal aquí o difícil? Bueno, aviam, si les coses fossin com han de ser, en principi ell al febrer potser podria tindre algun permís, però és que no, o sigui, la llei diu que a una quarta part de la condemna tu et pots tindre algun permís, però no hem d'oblidar que aquests permisos venen signats per qui t'ha posat a la presó. Per tant, si realment és la teoria que jo tinc, que és un pres polític i el seu permís depèn de qui l'ha posat a la presó, és molt possible que aquest permís no hi sigui. Però no obstant, nosaltres com a família no ens posem un termini de dir pel gener a casa o pel febrer o pel març. Nosaltres en principi ens vam posar 12 anys de condemna, han sigut 9, doncs ara ens passa el mateix. Amb el permís, quan serà? No ho sabem, quan sigui serà benvingut. Mentrestant nosaltres estem tranquils i no ens fem cap il·lusió, perquè si em faig l'il·lusió de que per Nadal els tindré a casa i no ve, jo no ho sé, però ma mare segur que s'està vella. Per tant, preferim posar-ho llarg i si ve bé i si no ve, doncs el proper Nadal. Habrá un día en que todos, al levantar la vista, veremos una tierra que ponga libertad. Hermano, aquí mi mano será tuya mi frente, y tú que esto de siempre caerás sin levantar. Huracanes de miedo ante la libertad. Haremos el camino en un mismo trazado, uniendo nuestros hombros para así levantar aquellos que cayeron gritando libertad. Habrá un día